Nosaltres, com a associació d'empresaris, que és el que som, el que també hem volgut posar en evidència amb aquests guardons és que aquesta capacitat que sempre ha tingut el sector surer, pensem que el sector surer és un sector més que centenari, vol dir que són sectors, el nostre especialment, que han sigut capaços de passar per una Primera Guerra Mundial, una Segona Guerra Mundial, una guerra civil en aquest país, per tant, resilients, gent que sempre tenen aquesta voluntat de ser-hi i tenen aquesta voluntat de ser-hi perquè té sentit a ser-hi, i jo crec que això és molt important de destacar del nostre sector, del sector surer. Nosaltres reivindiquem amb aquest acte el que significa el suro en el món vitivinícola, però també en el món social i en el món econòmic, i jo crec que aquest any hem decidit donar-li el premi a dues entitats, institucions que per nosaltres són rellevants. Una és la Federació Espanyola del Vi. La Federació Espanyola del Vi, com els presents saben, és una entitat que agrupa totes les grans bodegues d'Espanya, i nosaltres, més del 90% del nostre negoci està vinculat al sector vitivinícola. Nosaltres som aquells que som partenariats necessaris en el desenvolupament del sector vitivinícola espanyol, tant per el que és el consum de vins com per vendre aquests vins arreu del món, més enllà de les pròpies fronteres. Esto es un binomio histórico, yo diría que indisoluble, que prácticamente forma parte del producto final, pero en un sentido cualitativo del producto, o sea, le aporta mucho un corcho a una botella de vino. Yo entiendo que caminamos juntos. I també en Nando Jubany, en aquest cas com a reconegut cuiner de prestigi, tal com havíem fet en edicions anteriors, amb en Ferran Adrià, amb la família Roca, etc. Quan un vi bo sobretot no porta suro, ens estranya, no? Perquè poder és la cultura, és el que hem rebut, és el que estem acostumats com a obrir botelles bones de vi, no? Que és aquest ingredient que és necessari per guardar aquest vi, no? Ens fa estrany quan no és amb suro, no? I després jo crec que és genial i que això ho tinguem aquí a tocar i que es faci d'aquí, i quan obres una botella de les més grans del món que porta un vi d'aquí, o porta un suro d'aquí, amb un vi que no es fa aquí, ens fa il·lusió, molta il·lusió.